La empresa Saudi Telecom compra el 9,9% de les accions corresponents al capital de Telefònica. Això suposa que esta empresa, procedent d'Aràbia Saudí, passa a ser el accionista majoritari de la empresa espanyola Telefònica. Les reaccions estan succeint d'una manera continuada tant per els diferents portaveus dels partits polítics, el govern espanyol, i el que s'està manifestant és la preocupació perquè una empresa que és considerada com a estratègica en el sector de les telecomunicacions en Espanya, com és Telefònica, puga ser controlada per capital estranger i més concretament per un país com Aràbia Saudí, que s'està qüestionant contínuament perquè vulnera de manera continuada els drets humans. Vegem exactament què és el que suposa això. Pensem que Saudi Telecom és una empresa que està controlada en el 64% del total del capital per el fons soberà PIF, que és un fons que a la vegada està controlat per el príncep hereder saudí bin Salman, que és exactament el mateix, i esta empresa és la mateixa que està també, que ha comprat o que va comprar els drets de lo que eren la Supercopa en el futbol espanyol i que també està entrant amb molta força en el futbol a nivell internacional i a nivell europeu. La primera qüestió que ens hem de plantejar és per què ha passat això. Com és possible que Aràbia Saudí, una empresa dominada el seu capital per Aràbia Saudí, estiga interessada en Telefònica i com ha trobat l'oportunitat per a poder comprar el 9,9% de les accions. Bé, hem de dir que les accions, el valor de les accions de Telefònica ha estat caiguent de manera continuada durant els últims anys, de manera que en els 4 últims anys el valor de cotització de les accions de Telefònica ha caigut més d'un 50%. Per tant, era una gran oportunitat per a una empresa com Saudi Telecom per a poder adquirir una part important del capital d'esta empresa espanyola que és Telefònica, perquè d'aquesta manera, com he dit, passa a ser l'accionista majoritari, l'accionista que més accions té sobre el capital de Telefònica. Però el que més interessa és analitzar quines són les possibles conseqüències que esta compra del capital de Telefònica per part d'Aràbia Saudí pot suposar en el model de negoci de Telefònica, en el futur de Telefònica i, en definitiva, en el sector de les telecomunicacions en Espanya i en Europa. Una primera qüestió que s'està plantejant és que això pot suposar una pèrdua en el control d'una empresa que és estratègica per a l'economia espanyola i l'economia europea. És això cert? Bueno, la veritat és que hem de dir que la pèrdua de control de Telefònica ja fa molts anys que es va produir quan en l'any 1995 Felipe González, per part del PSOE, va començar el procés de privatització de Telefònica, procés de privatització que va culminar en l'any 1999 el Partit Popular i concretament José María Aznar. Per tant, no podem dir que això va suposar una pèrdua de control perquè el control de Telefònica ja es va perdre quan es va privatitzar. Segon, hem de tenir en compte també que fins ara els accionistes majoritaris de Telefònica eren amb un 4,8% del capital el BBVA, amb un 4,3% el fons d'inversió nord-americà BlackRock i amb un 4% el banc CaixaBank. Com podem observar, l'existència de capital estranger en Telefònica no és algo nou amb l'entrada de Saudi Telecom, sinó que ja existia un fons d'inversió internacional que tenia una participació important, com era més d'un 4% del capital de Telefònica, i d'altra banda, Telefònica ha sigut una empresa que ha estat controlada en part per els dos grans bancs espanyols, com són el BBVA i CaixaBank. En cap cas ha hagut un control per part de l'estat espanyol o per part de la societat espanyola. Encara que també hem de dir que el 75% del capital de Telefònica està en mans dels xicotets accionistes, però també és de veres que estos, que tenen participacions molt reduïdes, no tenen cap tipus de poder de decisió en el que seria el negoci que està seguint Telefònica.
Una segona possible conseqüència que s'està valorant és el fet de que quan en una empresa entra capital estranger, diguem que se pot perdre la capacitat d'autonomia o la capacitat pròpia d'un estat determinat. Bueno, la veritat és que això n'hi hauria que relativitzar-ho molt perquè estem parlant d'una empresa privada, no és una empresa pública, i el fet de que altres empreses d'altres països, encara que siguin internacionals, controlen una part del capital d'esta empresa, no significa que s'estiga produint una pèrdua de lo que seria l'autonomia espanyola, perquè estem parlant d'una empresa multinacional que pren les decisions en base a criteris purament empresarials i condicionats per empreses privades. Bé siguen empreses privades en capital espanyol, com és el cas dels dos bancs que vos he comentat, el BBVA i CaixaBank, o bé siga a través d'empreses estrangeres o fons d'inversions estrangers, com és el cas de BlackRock, que és un fons d'inversió nord-americà, o com serà a partir d'ara Saudi Telecom. D'altra banda, també he de dir-vos que és molt habitual, des de fa molts anys, s'està produint pèrdua de capital espanyol que passa a mans de capital estranger. N'hi ha moltes empreses familiars en sectors tradicionals en diferents llocs de l'estat espanyol i també al País Valencià que han anat perdent el control en la presa de decisions precisament perquè una part important de les accions han passat a mans d'empreses o de grups internacionals o multinacionals. El que sí que és de veres és que la participació de quasi el 10% en el capital de Telefònica per part de Saudi Telecom i, en definitiva, per part, com hem comentat, del príncep hereder d'Aràbia Saudí, el que sí que pot generar és un canvi en el model de negoci de Telefònica. D'altra banda, hem de dir també que el negoci de Telefònica durant els últims anys ha estat un poc també bastant desorientat, però en tot cas sí que seria possible que este increment del capital per part d'esta empresa saudí suposarà un canvi en el rumb o en el funcionament o en la gestió de Telefònica. No oblidem que Aràbia Saudí ha plantejat una estratègia que s'anomena l'estratègia Visió 2030, que està portant endavant, d'una banda per a fer una llevada d'imatge de cara d'Aràbia Saudí, per lo que comentava de que és un país que vulnera contínuament els drets humans, reconeguts per Nacions Unides, i d'altra banda també estem veient com Aràbia Saudí està col·locant inversions de capital en diferents països i en diferents tipus de negocis perquè el que està fent és intentant diversificar la seva economia, com per exemple ha fet en el cas del futbol. Bé, i per últim, davant d'esta situació, què podem fer? És possible el que estan plantejant algunes persones del govern espanyol, concretament de Sumar, com és el cas de la vicepresidenta Yolanda Díaz, de que n'hi ha que intentar consiga controlar el capital de Telefònica perquè és un sector estratègic per a l'economia espanyola i en aquest sentit la SEPI podria adquirir una part important del capital? Bueno, doncs la veritat és que és molt difícil aconseguir això, per no dir pràcticament impossible. No ho oblidem i ho he repetit diverses vegades. Telefònica és una empresa privada, una empresa que es va privatitzar en l'any 1999. És de veres que era una empresa pública, era una empresa nacionalitzada, però en un moment determinat tant el PSOE com el Partit Popular apostaren per la seva privatització. Des d'aquest moment, l'estat espanyol, el govern espanyol, no té cap tipus de control, almenys directe, podria ser que indirectament, a través d'algunes empreses espanyoles, com és el cas dels dos bancs que he comentat, però directament no té cap tipus de control ni de poder ni de participació. Per tant, és molt difícil que una empresa privada puga ser controlada per l'estat espanyol. D'altra banda, el demanar que la SEPI adquirisca una part del capital de Telefònica quan estem en una situació en la que Telefònica està veient com el valor de cotització de les seues accions està baixant contínuament, ja està per baix dels 4 euros per acció i que això està continuant més i és una empresa que està tenint bastants dificultats per la seva falta de capacitat de gestió que està demostrant últimament, doncs la veritat és que això podria ser un risc per a l'estat espanyol perquè podria suposar una nova pèrdua de capital i, per tant, un increment del deute públic. Hauríem de tindre molt de compte en això. El que sí que està clar és que una aposta directa, per exemple, de tractar de renacionalitzar o estatalitzar determinades empreses que són estratègies per a l'economia espanyola sí que podria ser una estratègia que encara que generaria moltes discrepàncies i molts problemes,
però és una estratègia que sí que podria ser legítima que adoptara el govern espanyol. Però, en tot cas, això mereixeria una discussió molt seriosa i que tant el PSOE com Sumar arribaren a un acord en aquest sentit. Però aquesta qüestió no sols afecta al sector de les telecomunicacions. Podríem parlar també del sector de l'energia, del sector elèctric, empreses elèctriques que en el seu moment eren empreses públiques i que també foren privatitzades, o el sector de la banca, on també teníem una banca pública molt potent i molt important, amb molt de pes, i que també va ser privatitzada, i d'ahir va sorgir el banc més gran que existeix en aquests moments en Espanya, que és el BBVA. És a dir, el tema de la empresa pública en Espanya per a sectors estratègics sí que és una qüestió que es podria debatre i a la que es podria plantejar una estratègia de canvi, però d'altra banda és molt complicat demanar-li a una empresa privada dominada per grups empresarials privats que permetisca que l'Estat pugui controlar les decisions que es puguen prendre. Anem a veure què és el que va passar, però sí que és realment perillós que una empresa depenent del govern saudí i del seu príncep hereter, que ha demostrat unes grans ànsies de negoci, com per exemple ha fet en el cas del futbol, que és una referència que hauríem de tindre en compte, és realment perillós que això pugui suposar també un canvi de lo que seria el model de negoci de Telefònica. Anem a veure què és el que va passar durant els propers dies i sobretot de quina manera pot afectar al funcionament i a la gestió de Telefònica.